Però convencional. És el que, fins i tot hi ha actors que no volen, no?, ni sentir una mosca. De fet, el Joan ho va poder provar, no? Ah, vas sí? Viure una mica. Bueno, perquè clar, vam tenir la sort de tenir-lo a les... A les jornades. Clar, a les jornades. Avui vinc com a músic, però en realitat sóc més actor que... O sigui, ara estic passant... Però és un pou de sorpresa. El Jaume va ser el meu primer director teatral seriós, diguéssim, perquè havia fet més teatre quan era nen, però ara de gran, quan m'hi he tornat a posar, ja fa bastants anys, doncs ell em va dirigir. No m'estranya que a casa et donin suport, clar, si lo tuyo és l'arte, no? Sí, sí. No, i a part, tothom a casa meva és molt artista, també. Mm-hmm. De fet, el Joan és com la pedra filosofal, que tot el que toca ho converteix en or. Bueno, llavors, moltes gràcies, Jaume. Es posa en el món del teatre i triomfa, es posa en el món de la música i triomfa. Va ser la clausura de les nostres jornades, va ser com la cirereta del pastís on tots ens vam quedar. Jo tinc a les meves mans, que no ho deixo anar, el Cronistes, que és el vostre primer disc, no? La llegenda, sí. Sensacional. Mm-hmm. Que si ho tinc a les mans, que si teniu l'oportunitat d'escoltar-lo, gaudireu moltíssim, no? Però bueno, no marxem del tema, ja veus, jo ja saps que... No, però no te n'has d'anar, no. Ja arribarem. No, però està bé, està bé, perquè fixeu-vos això que us estem dient, Vull dir que un músic, un actor, són capaços de trobar punts d'unió per arribar a ser millors, no? I això és important. Perquè ells encara fan una aposta, que ara n'heu parlat molt breument, però és important que fem un incís més en profunditat. Ajudeu a que les persones entenguem la nostra posició davant d'aquest fet de poder participar en una obra, perquè feu formació també. Uh-huh. I què tal això? Ens ha de fer por vindre en un curs dels vostres? No. Bé, són reveladors, perquè aprenem moltes coses de nosaltres mateixos. De fet, nosaltres vam començar el 2008 i jo potser que els he fet gairebé tots, em porto 5 cursos, la Montse n'ho porta 3. Exacte. I a cada un d'ells se t'obren, descobreixes coses de tu mateix. Descobreixes coses que no havies pensat o que havies pensat però les havies deixat aparcades, sobre com arribar a ser més feliç, quines coses et paralitzen, com pots trencar-les, aquestes barreres que et paralitzen o que t'oprimeixen. Mm-hmm. Com pots fer front a les barreres que t'oprimeixen des de fora, també. I de fet, jo sempre dic que després de fer una formació estic desordenada. És a dir, jo entrava a la formació pensant que era d'una manera, o hi havia coses que les tenia aparcades, i després d'aquests cursos de formació dic, estic desordenada, per què? Perquè allò que tenia preconcebut d'una manera determinada, doncs ara ho he de reformular. I per això dic que aquests cursos em desordenen, però després, al cap d'uns dies, tornar-me a ordenar i dir... Ara em sento diferent. Estan basats en la tolerància? Sempre. El puc entendre l'altre? Totalment. Mm-hmm. Sí, sí. I he d'entendre quines poden ser les arrels d'un conflicte, que és no actuar violentament o actuar no violentament, que són conceptes diferents, que a vegades costa entendre què és, quina diferència hi ha entre una agressió i la violència, què és un pseudoconflicte... Què és un pseudoconflicte? És difícil d'explicar. Un pseudoconflicte serien aquelles relacions que per una qüestió de concomitància creen una cosa que probablement és un conflicte i ningú se n'adona. I després hi ha els conflictes latents, que serien aquells conflictes que hi són, que la gent se n'adona i no poden fer res per solucionar-los. Mm-hmm. Què tal? Imagina't quina lliçó que ens acaba de donar ara el Jaume, Ja ho veieu que la Mariví això ens ho fa a tots, no només a mi. Et fa una pregunta aquí en directe que dius, ostres, què és un pseudoconflicte? Doncs fixa't. Molt bé. Ho has definit? M'encanta, perquè cada vegada que vinc al Cafeïna, que és cada dia, sempre intento sortir amb algun concepte nou i ho aconsegueixo, Molt bé. No, avui tindrem una baralla, a veure qui pregunta primer, escolta, això, amb una mica d'ordre. Bé, el que jo volia saber... A qui va adreçat el vostre teatre? A la gent professional, a la gent que li agrada, o senzillament a aquelles persones que els agrada conèixer coses noves i fins i tot tindre l'oportunitat d'expressar-se? S'adreça a tothom que tingui la inquietud o l'interès de provar què és això que estem fent, independentment de que tinguin més o menys experiència teatral o res, fins i tot. A les jornades que vau fer, la gent que va anar, d'on provenia? De llocs molt diferents. Hi havia gent que venia del món de l'educació, hi havia gent que venien del món del treball social, hi havia gent que venien del món del teatre, músics, actors, gent que treballen a casa seva, un pastisser. Ah, que bo! Clar, és que, per definició, el senyor Augusto Boal va dir que el teatre del primer eren jocs i tècniques per actors i no actors.
Llavors això ja t'explica. És a dir, tothom ho pot fer. Si podria... Saps que moltes vegades a les empreses, quan hi ha conflictes o fins i tot per unir una mica més el grup, fan exercicis, fan activitats de fora de la feina. Això se podria incloure com a teràpies per unir, per crear lideratge? Sí, jo crec que sí. Per què no? Evidentment, caldria adaptar-ho al col·lectiu i en funció de la petició, adaptar-ho per aconseguir aquest resultat de més cohesió o de més interrelació. Crec, Francesc, que hauries d'anar a un curs, Gràcies, Mari. Anem els dos? Anem els dos. Vinga, ja és el que ens falta compartir. Un curs amb la comunicativa. Per cert, com que he de prioritzar el teu torn de paraula, sí que hi ha... Quina manera de dir... De tant en tant calla, Mariví, que et vull preguntar jo. No, t'anava a dir que sí que hi ha unes altres jornades per a finals de mes. Però és un curs, és un curs. No, és que hem d'estarutes. Expliqueu-m'ho, perquè així, quan, què hem de fer, per si hem de vindre plegats, això incrementarà encara el repte. Si voleu venir, el dia 30 i 31 de juliol i el dia 1 d'agost, que és un cap de setmana, comença divendres a la tarda i acabarà diumenge al matí. Fem unes jornades, un curs de formació en una cosa que es diu l'arcoiris del deseo, l'arcoiris del desig. Ui, Mariví, això. Això és la manera que vas vestida. Avui que me recordo una mica la mare de la Laura Ingalls. Si portes trenes seria la Laura Ingalls, però clar, com que soy amb aquest nom ja. Sí, és que tornem al mateix. El senyor Augusto Boal, quan va sortir del Brasil, que és on va crear totes les teories del teatre de l'oprimit, perquè realment allà la situació dels treballadors, el moviment del sense terra, era d'una opressió molt dura, el conviden a París, marxa com a exiliat, i el conviden a París a fer un curs d'aquests, i vol posar en marxa les seves tècniques a Europa. I se n'adona que no, que aquí a Europa, clar, que és això del moviment del sense terra, les opressions que tenim és si jo tinc un cotxe de 6 milions en lloc d'un cotxe de 4 milions, o si arribo... si amb una feina sola no arribo per pagar una hipoteca i necessito agafar una altra feina, i crea tota aquesta nova teoria del teatre de l'oprimit, que és un altre vessant, que parla de les opressions que ens creem nosaltres mateixos en la vida en societat, en la vida col·lectiva, en la vida quotidiana. I això serà el que treballarem en aquest curs. I per qui va adreçat? També per a aquelles persones que estan vinculades al món del teatre i les que no? Sí. Diríem potser que és la part més terapèutica. Sí. Sense voler ser terapeutes, Serà tot el cap de setmana, serà un horari... És que constantment paralitzeu, m'ho he de dir, perquè... Mira, veus, perquè ells també tenen conflictes. És que ho he de dir, sí, no, que se'n va. És que se'n va a Costa Rica. És que se'n va a Costa Rica. És que em fa una mica d'enveja, perquè està parlant d'aquest curs que jo voldria fer, però ara us faré enveja a vosaltres i us dic que no el faig perquè me'n vaig de vacances. I me'n vaig a Costa Rica, i per això no puc fer aquest curs. Quina bona manera de fer-nos dentetes, de dir, bueno, que sapigueu que de tal, no? Ho sento, però ho havia de colar d'alguna manera. Ho havia de dir, Si no podeu anar a Costa Rica, veniu al curs. És una bona opció. Que serà molt rico. És una bona opció, serà rico. Què hem de fer per apuntar-nos? Sí, podeu entrar a la pàgina, al blog de la comunicativa o al correu de la comunicativa, que és ctolacomunicativa@gmail.com. i proposar-ho, o trucar per telèfon, o buscar pel Google la comunicativa, o senzillament el divendres aquell, la gent que estigui interessada, venir a l'Ateneu. I l'Ateneu s'ha convertit ja en casa vostra. Sí, perquè és que l'Ateneu és seu, sol ser seu d'aquestes iniciatives socials i populars. I això s'agraeix molt. És molt car? No, 50 euros. Durant tot el cap de setmana? Que ens ho podem permetre. A Costa Rica enguany no, però... A Costa Rica no, doncs la comunicativa. Què tal, l'hem d'anar acabant?